avui us ensenyarem com funciona aquesta plantilla per tal de poder pujar alumnes de manera massiva al Moodle de centre. Primer que tot veurem que tenim uns camps de colors on hi ha allotjades diferents fórmules que fan funcionar la plantilla i que hem de procurar no tocar. I altres camps en blanc, que són els camps on nosaltres introduirem informació. En aquest cas el primer que necessitem és el nom i cognom dels alumnes d'aquest curs de primer que volem pujar. Per tant, ens n'anem a qualsevol full de càlcul que tinguem amb el nom dels alumnes i copiem el nom i el primer cognom. Tornem aquí i els enganxem a sota de nom i cognom. Si ho fem amb el botó dret, veurem que no ens deixa i que ens diu quan de fer amb les tecles Ctrl V baixa. Ho fem així i ens apareix aquí el nom d'usuari que s'ha creat, ajuntant el nom i el cognom de cada un dels alumnes. Veureu que desapareixen les majúscules, però es respecta i es mantenen els accents als noms d'usuaris. Això és molt important de recordar-ho en aquests alumnes, perquè si no els posen no podran entrar després al Moodle. En aquesta altra columna hi ha l'adreça electrònica. Per crear-la per tots els alumnes la marquem i per aquesta cantonada la baixem tants alumnes com tinguem i automàticament es creen les adreces electròniques d'aquests alumnes. Pel password, si ens posem a sobre, veurem que a la línia de fórmules apareix un 5. Aquest 5 vol dir el nombre de caràcters que voldrem que tingui el password. Si tenim configurat el nostre Moodle que ha de tindre 4 caràcters, hi posarem un 4. Si en té 6, hi posarem un 6, el nom que convingui. En aquest cas nosaltres farem una contrasenya amb 6 caràcters. Hi posem 6, apretem Enter i es crea una contrasenya amb 6 caràcters. Ara, per posar els altres alumnes, la marquem, igual que abans per la cantonada, l'estirem cap a sota fins que quedi coberta. Si veiem que alguna és molt difícil o té uns caràcters que potser a aquest usuari li costarà molt d'aprendre, sempre després la podem editar mentre respectem el nombre de caràcters. En aquest cas són 6, doncs els canviarem i en posarem altres 6. Posem aquests 6. Amb això ja teníem els camps mínims imprescindibles per poder fer el nostre CSV i pujar els alumnes al Moodle. Però si volem completar una miqueta més, tenim aquests camps de curs, la manera i l'autoritat per a poder-ho fer millor. Al curs hi posarem el nom curt del curs que hem creat. En aquest cas, com que és un primer de primària, el nom curt és primer CI. Per posar els altres alumnes, el mateix d'abans, la tipologia no la variem, sempre ha de quedar igual pels alumnes i el mètode d'inscripció també posem manual, això sempre ho posem igual. I amb això ja tindríem els alumnes creats i a punt de carregar-los i el fitxer CSV acabat. Si volem canviar un nom d'un alumne que ens hem equivocat, ens posem sempre a la part blanca i el canviem. I automàticament ens canviarà el nom d'usuari i l'adreça electrònica. Si en volem eliminar algun, sempre el podem eliminar. Suprimeix la fila. I si en volem afegir un després, ens posem a sota, posem el nom i el cognom i l'únic que fem és allargar les fórmules. Allarguem, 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 allarguem i allarguem. I amb això ja tindríem el llistat fet. Ara, per convertir-lo en un CSV, solament hem d'anar a fitxer, baixar i triar aquí CSV valors separats per comes. Apretem i es crea el fitxer. El guardem a l'ordinador i és recomanable guardar-lo amb el nom del curs perquè si no tots els farà igual. Anem aquí dalt, busquem el fitxer a l'ordinador, li canviem el nom, alumnes, primer cicle inicial, el deixem aquí. Un cop fet això, ens en podem anar al nostre Moodle de centre
a la banda de carregar usuaris de forma massiva, que depenent del Moodle, la versió que tingueu estarà més amunt o més avall, i quan tinguem aquest que és la pantalla o el fitxer de càrrega, el més important és que el delimitador del CSV, que per defecte apareix punt i coma, i marquem una coma, perquè el nostre CSV que hem creat amb el Google Sheet els fa amb coma. Posem la coma, anem al nostre ordinador a buscar el fitxer que hem creat abans, examinem l'ordinador, és aquest de alumnes primer cicle inicial, el pengem, esperem una estona, recordeu la coma, carreguem i aquí ens apareixen els alumnes de primer de cicle inicial i els col·locarà al curs de primer, perquè nosaltres li hem dit abans amb el nom curt que prèviament nosaltres hem creat el curs d'aquest Moodle. Sí? Suposo que amb això us servirà d'ajuda. Moltes gràcies.